Joan Àngel, estem aquí davant de les teves vinyes. Tu t'agrada molt el vi, ets un home de vi, has viatjat per al món, has treballat per altra gent, per altres vinyes. Quan dius, ara és el tema del meu projecte propi? Quan dius, s'ha acabat el pa torrat, ara comença el meu projecte? Pa torrat. Crisi dels 40. La crisi dels 40 és fonamental. Després de treballar durant molts anys pel món de les multinacionals de diferents sectors, és quan decideixo tornar cap a casa. Avi enòleg, pare pagès, jo mateix enginyer agrònom, tot i que no m'hi havia dedicat mai, i faig el mal cap de penjar els hàbits i vindre cap a Gandesa, cap a la Terra Alta, a la casa meva. Gandesa és casa teva, és el teu territori. Com definiries aquest territori? Què és Gandesa? Què és la Terra Alta? La Terra Alta és un territori supersingular. El que no teníem clar fa 20 anys és que d'aquí poguessin sortir les coses que estan sortint de fantàstiques actualment. És un territori molt especial perquè té uns sòls, uns terrers molt especials, que no els té quasi bé ningú. Com els definiries? Doncs mira, vam fer el catàleg de sòls, això serà una mica avorrit, i vam fer quasi 32 tipus de sòls diferents, és una bogeria. Tenim una diversitat fantàstica, i la combinació d'aquests diferents sòls en les diferents viníferes és el que et dona una paleta de colors brutal per poder fer la pintura. Això per una banda. Per una altra banda tenim un clima mediterrani extrem, és a dir, moltíssima calor a l'estiu, que és pràcticament una viticultura de supervivència. Tota la lluita està en aconseguir frescor, és a dir, aquesta varietat autòctona que ja feien anar els nostres pares i avis, però posada al dia, fresca. I després autenticitat, aquest paisatge que tenim darrere nostre, poder-lo oferir en cada botella de vi. Escolta'm, podem parlar que Hereditaria és una marca, és un segell de qualitat premium, és a dir, és un producte premium, és un producte molt específic, molt cuidat. Estem parlant d'unes games altes. Una de les obsessions meues quan va ser vindre cap aquí, quan retornar cap al territori, va ser en fer alguna cosa en la que poguéssim voltar per tot el món de manera orgullosa. I això segur... Tenir bons arguments per anar pel món. És que si no, de vi tecnològic i de bon vi n'hi ha per tot arreu. Llavors ja no es tracta de fer bon vi, es tracta de fer vi singular, que no és un vi diferent, sinó que és un vi diferent i irrepetible. La singularitat... Peça única. Peça única. Llavors el repte està en buscar aquell client que pugui al·lucinar, que pugui disfrutar d'estos vins, i potser te'l trobes a Tòquio, o te'l trobes a Seattle, o te'l trobes a Nova York, o te'l trobes a Toronto, però aquesta és la nostra feina, no? I una mica l'objectiu era fer marca vi de prestigi, les marques catalanes de prestigi, costa molts anys. Llavors, l'única solució que teníem era el que jo més o menys sabia fer, que és sortir a vendre. És a dir, jo crec que el sector vitícola català s'ha diferenciat d'altres sectors vitícoles en què la gent no ha tingut por en sortir a l'estranger a vendre. Totalment. I aquest ha sigut el nostre màxim objectiu. Pensa que hi ha hagut anys que he estat quasi bé 30 setmanes viatjant per l'estranger, botella sota el braç i vinga. T'han vist més a Tòquio que a Gandesa? Bueno, a Gandesa no em veuen quasi mai, perquè el celler està aquí al mig de les vinyes i a l'hora que baixo a dormir a casa la gent ja no hi és pel carrer. Escolta, què els expliques a Tòquio? Què els hi dius? A Tòquio els arguments, quan surts una mica lluny d'Europa, els arguments bàsics i fonamentals són: estem a prop de Barcelona. Barcelona com a gran marca, no? Barcelona és la gran marca. La Barcelona extensa és Catalunya, no? Sí. Barcelona és la gran marca, per nosaltres Barcelona és un puntal, i la mediterraneïtat és l'altre gran puntal, som mediterranis, fem olor a Farigola i a Romer, i a Garriga, i l'altre gran puntal, a part de la mediterraneïtat, som la garnatxa sexy. Vull dir, actualment estem portant a terme, sobretot, per exemple, el mercat americà,
que només en tenen de monovarietals, bàsicament, doncs ens centrem molt en les garnatxes per vendre els nostres vins. I jo els dic així, la garnatxa sexy. I es fiquen a riure, doncs vinga, va, som-hi. Doncs ja anem bé, si riuen ja anem bé, no? Ja anem bé. Escolta, vinya vella, no? Vinya vella, entre 60 i 90 anys, vinya vella, vol dir tradició, vol dir història, vol dir qualitat, no? Vol dir moltes coses, vol dir patrimoni territorial. Una comarca vitícola com la Terra Alta té un patrimoni de vinyes velles increïble. No hi ha hagut una revolució de renovació tan forta com hi va haver el Penedès o fins i tot el Priorat, on se van infectar de cabernets i chardonnays i altres coses com aquestes. Aquí sí, evidentment va entrar coses com el Syrah o com el Macabeu, el que va ser la primera invasió, però encara tenim un 90% de les vinyes de garnatxa blanca de Catalunya estan aquí, un 70% de les espanyoles i un 30% del món. Molta gent se pensa que la garnatxa blanca és francesa, la garnatxa blanca és plenament terraltina. Vull dir, la garnatxa blanca és la varietat millor per fer vins blancs al clima mediterrani extrem. Els nostres avis feien vi ranci. Per què? Perquè la pell de la garnatxa blanca és molt dura i gràcies a aquesta duresa reté la possibilitat de viure en aquests estius tan càlids. I per això, quan tu esclataves el gra, de seguida s'oxidava per aquesta pell dura i per això feien vins rancis. Actualment tenim altres tecnologies i respectant el caràcter de la varietat acabem fent vins molt gastronòmics, vins molt diferents a tot el que seria el vi blanc tecnològic. Escolta, hereditària, selecció blanc, negra la personal, negra hereditària, selecció negra, tens uns quants vins, unes quantes referències que són una mica el teu the best, els teus grans èxits. Per nosaltres la fetitxe és la garnatxa blanca i per tant l'hereditària selecció blanc ha estat la nostra punta de llança. Escolta'm, ajuts líder a Europa importants, no? Per a vosaltres també. És l'empenta, és una manera de dir seguim invertint, seguim creixent, seguim apostant, no? Els ajuts líder per una comarca com la Terra Alta, que som uns 12.000 habitants, la gent se pensa que les úniques comarques pobres... Hi ha més vinya que persones. Són les de muntanya, mare de Déu, milers de ceps per pocs milers de persones, clar, no són ni una manzana de l'Eixample de Barcelona, 12.000 habitants és no res, amb 12 pobles, imagina't, 12 pobles fantàstics i supercucos. La cosa està en que els líders són realment la palanca per poder ajudar-te a tirar endavant. És a dir, un negoci ha de tindre la seva identitat, ha de tindre la seva raó de ser per si mateix, però que de cop i volta tinguis uns ajuts que et permetin ajudar-te a llançar, importantíssim. Però sobretot, jo et diria que encara més important, pel creixement. Pel creixement, que és un punt estratègic clau, que tens dubtes, perquè ja estàs al mig... Tiro endavant, no tiro endavant, m'aturo, segueixo... Sobretot m'aturo, no? Lo fàcil, quan comences a pentinar canes, és dir, m'aturo, potser n'hi ha prou, no sé què, i en canvi dius, home, si fem un espai de modernització, anar a buscar una maquinària més nova, o puguem donar més qualitat perquè taparem millor amb una embotelladora nova, o comprarem una premsa nova, o farem una sala d'embotellar diferent i no sé què, és aquí quan el líder és fantàstic, no? Perquè te pot abarcar des d'inversions molt petites i pot accedir a projectes molt petits i els hi pot donar una empenta a projectes una mica més grans, però el líder està fantàstic des d'aquesta perspectiva d'ajudar-te a fer palanca, tirar endavant. Joan Àngel, llarga vida a les vinyes velles. Que bo, sí, així ho esperem, que les vinyes velles duren en la mesura que les tractes bé. Si tu a un avi li carregues una bossa amb 50 quilos de pedra, t'avançarà 4 quilòmetres i es morirà. Una vinya vella és el mateix, vol que la tractis amb carinyo i és quan te donarà la màxima saviesa tot el bo que estem obtenint d'aquestes vinyes. Llarga vida a la saviesa de la terra. Molt bé.